La previsió de l'oratge per a este dijous dia 22 d'octubre tindrem una lleugera milloria. En concret, tindrem predomini de cels poc nuvolats o aclarits, les temperatures nocturnes baixant algun grau i les diürnes pujant entre 1 i 2. Vent variable fluix en general. Quant a les temperatures, Requena tindrà una màxima de 20 i una mínima de 3 graus, Ontinyent màxima de 21, mínima de 9, Gandia màxima de 22, mínima de 13 i València tindrà una màxima de 22 i una mínima de 12 graus.